Al Gironès hem implantat la nova taxa comarcal de gestió de residus, basada en un pagament per generació, amb la qual qui millor recicla menys paga. La nova taxa comercial està formada per una part fixa i una part variable en funció de les recollides extres contractades fora del calendari de recollida. La part fixa es calcula en funció de la capacitat dels contenidors que disposa cada activitat. Cada fracció està tarifada i té un preu eurolitre anual. La fracció resta és la que té un import més elevat i la que hem de reduir, ja que és la que comporta un major cost de tractament i la que genera un major impacte ambiental. Per pagar menys, cal generar menys residus i minimitzar la quantitat de resta. Aquelles activitats que dipositen els seus residus a les àrees tancades de contenidors, la part fixa anual és de 337 euros. A la part fixa se li suma la part variable, que només s'aplica a les activitats que contracten recollides extres. La contractació d'aquest servei s'ha de fer a la seu electrònica del Consell Comarcal del Gironès. Important, les activitats que disposen de gestors privats i no fan ús del servei de recollida comarcal se'ls aplicarà una taxa administrativa de 167 euros anuals. Les activitats que tenen convenis amb entitats socials per evitar el malbaratament alimentari poden gaudir d'un 20% de bonificació de la part fixa sempre que ho acreditin. La taxa també s'adequarà si hi ha cessament d'activitat o locals buits. Caldrà notificar qualsevol d'aquestes situacions al Consell Comarcal abans del 15 de febrer. Pots consultar tota la informació i realitzar qualsevol tràmit al web algironesrecicla.cat o a l'aplicació El Gironès Recicla. Al Gironès, qui millor recicla, menys paga. Consell Comarcal del Gironès.